el Josep t'he de demanar molts consells, uns quants a nivell general, a l'hora de fer el disseny, no? De dir, bueno, com ho fem això, no? Ja n'hem començat a parlar, però una miqueta més, i l'altre després a moments concrets, no? Hauré d'anar... És un camí que s'ha de fer individualment. Jo, amb la flauta, hi he passat algunes vegades amb la música i clar, jo puc donar-te fe del que ha succeït quan m'ho hem fet, però torna a ser un món nou, i per mi també ho és, clar, però ho és cada vegada, perquè serà una altra proposta. El que hem de fer, torna a sortir la paraula harmonitzar, haurem d'harmonitzar a dalt i a baix. El que fora absurd és que fóssim dues vies diferents que no es troben, perquè qui en patiria fora el públic. Però, bueno, qui diu que no faràs una proposta que serà reveladora per tots aquells que han fet la flauta moltes vegades? És que això, no ho sabem. Jo penso, com tot en la vida, l'important és ser. Llavors, si un és, a mi, diguem, no és aquest cas, no? A vegades veig que hi ha gent o institucions que, diguem, fan una gran inversió en semblar que són més que en ser el que, per explicar-te el que entenc, per ser el que cal és ser, i el que hem de fer és aquesta flauta serà una flauta única perquè serà feta en una gent determinada, un lloc determinat, en una època determinada, amb unes vivències determinades, i per crear una obra, és que jo crec que no ens determinaríem. Què és millor? Arribar-hi molt sabut o arribar-hi verge? Què és millor? Si nosaltres vam fer, recordo, el llibre, la història del soldat, el Lluís Omar era la primera obra que dirigia. La història del soldat és una història simple, però la seva primera obra hi va fotre tanta energia... Va voler posar tantes coses. Se la va creure tant i va posar tant d'amor que va ser magnífica, no? Sé que un comentari del Lluís Pasqual, que tots l'apreciem molt i l'admirem i fa coses boniques, però sí que va dir: ostres, la història del soldat, com vam dir, quina mandra que em faria si l'hagués de fer. Diu, hosti, tants dies d'assaig, diu, si això en una setmana estaria muntat. Segurament, clar, quan has fet tants muntatges, però és millor arribar-hi amb aquesta sensació d'hosti, això amb un pim-pam ho monto, o amb aquella sensació que aquí t'hi va la pell i deixaràs la teva... Dependrà de cada director, en el moment en què està, ho farà d'una manera o d'una altra. I allà doncs vam anar ficant, recordo més, era un equip, era Jordi Bosch, era en Madaula i era la Montse Guallar, fent de prisonera, pobra, que tenia un paper molt pellat, però que el feia, que era lluminosa.